Bona tarda a tothom. Són les 12:15 i estem aquí a la cerimònia, diguem-ne, d'entrega del premi del sorteig solidari que vam organitzar l'Orfeó Català de Mèxic amb l'objectiu de donar suport a persones que ho necessiten en aquesta situació de crisi, especialment a persones catalanes que estan passant malament a nivell econòmic i que amb aquest sorteig hem volgut fer un petit ajut a aquestes persones. El dia d'avui comptem amb la presència del president de l'Orfeó Català de Mèxic, el Rafael Vidal, que farà una presentació i una entrega, diguem-ne, formal del premi. Tenim a l'artista multidisciplinar Rosa Borràs, que va ser tan amable de donar-nos aquest bonic gravat per sortejar i que, si voleu, el podem compartir per que la gent vegi l'obra de la Rosa i tindrem una petita conversa amb ella. I també estem intentant contactar amb la premiada, l'Antònia Pissunyer, que va guanyar el sorteig perquè va sortir el número 36, que és el que ella tenia entre els que es van vendre. Aquí teniu una imatge del gravat de la Rosa Borràs que es va sortejar i que li va tocar a l'Antònia Pissunyer. Llavors, en aquest moment dono la paraula al president de l'Orfeó Català de Mèxic, en Rafael Vidal. Endavant, Rafael. Gràcies. Doncs vull agrair públicament a Rosa Borràs Canadell el fet que ens hagi apoyat amb aquesta obra per poder fer la rifa, per recol·lectar calés, per poder ajudar a la gent que necessita ajuda en aquest temps de pandèmia i que, amb el sorteig que es va fer, van escollir números, vam tindre no sé quants, gairebé 60 persones que van concursar, em va escollir un número que estava amb la Loteria Nacional per un dia específic, l'últim sorteig del divendres del mes passat. I doncs va sortir l'Antònia Pissunyer Llorenç, la guanyadora d'aquell treball de la Rosa que tan bonament ens va regalar per poder fer la rifa. Llavors vull agrair a la Rosa, a l'Antònia per haver comprat números i a tots aquells socis i amics de l'Orfeó que van comprar número per aquesta rifa, que ens dona molt de gust que hagi estat tan fructífer l'assumpte i que hem pogut recollir uns sentiments per poder ajudar a la gent que li fa falta. Moltes gràcies. Doncs bé, moltes gràcies, Rafael. La idea que tenim era que l'Antònia, la guanyadora, pogués mostrar el gravat, perquè ja el té a casa seva, però està tenint problemes tècnics i en aquest moment no s'ha pogut connectar. Estem intentant contactar amb ella per telèfon, però tenim aquí a la Rosa Borràs. Llavors a mi m'agradaria també en nom de l'Orfeó Català de Mèxic, com ja ha fet el president, agrair-li molt i aprofitar per a que ens expliqui, primer, aquest gravat en concret que va donar, exactament per a ella què significa i probablement formi part d'algun treball més ampli o d'algun projecte. M'agradaria que ens ho expliqués una mica. Rosa, bon dia, bona tarda. Com estàs? Hola, què tal? Bona tarda. Primer que res, molt de gust d'estar aquí amb vosaltres, de veure-us, encara que sigui de lluny. Una llàstima que la Tona ha tingut problemes de connexió, però bueno, aquestes coses passen. I doncs res, l'agraïda soc jo de l'oportunitat de poder col·laborar una mica amb vosaltres. Jo tinc sempre molt carinyo per l'Orfeó i és una entitat que representa molt per mi durant la meva part de la meva infància i part de la meva adolescència. Llavors, per mi és un honor poder apoyar una miqueta i poder tornar una miqueta a tot el que l'Orfeó m'ha donat, a mi i a la meva família. Així és que moltes gràcies a vosaltres
i gràcies a totes les persones que van comprar números. És un acte de solidaritat que en aquest temps es té que fer, no? Tenim que ser solidaris. I doncs res, aquesta peça que jo vaig donar és un gravat amb linòleo, és un gravat en relieve, està gravat en linòleo, estampat en tela. Jo faig gravat i l'imprimeixo sobre tela i sobre diferents tipus de paper. I quan els he imprimit en tela, els hi poso brodat, no? Faig una intervenció en fils i brodat, i aquest està muntat en un aro. Si voleu, us puc buscar més fotografies d'aquest gravat, i efectivament és part d'una sèrie de gravats i de peces que jo vaig fer per una exposició col·lectiva, una exposició que vam fer una altra amiga i jo, que parlava sobre la identitat. I la identitat i la memòria i la família i els nostres orígens. I doncs jo vaig pensar molt amb els meus avis, que l'avi Ignasi era de Manresa, la iaia era de València i els meus avis Borràs eren de Terrassa, tots dos. I la iaia Lola, que és la que era la valenciana, tenia sempre en el seu jardí alcatrasses. No sé com es diuen en català, però jo els conec com alcatrasses. I és un dels dibuixos que jo vaig fer i després vaig convertir en gravat pensant en la iaia. Crec que ja ha arribat la tona, oi? Sí. Ja, gràcies, ja. Moltes gràcies. Adéu. Benvinguda, tona. Ara estem entrevistant. Perdoneu, perquè realment sí tinc el costum de ficar-m'hi. I avui, mira, no hi havia manera, i dic, el pitjor que em passa és que al ser tan gran, penso, la gent es pensarà que ets gran i no saps. Pues sí soc gran, pues sí sé. Molt bé, dona. Sí, senyora. Això he dit, ja ho deixem córrer. Antònia, tens el gravat aquí? Com? Tens el gravat aquí? Ens el pots ensenyar? A veure, perquè vegin, aquí està el premi que va guanyar l'Antònia, i que ha fet la Rosa. Ara estem entrevistant una mica la Rosa, que ens estava explicant precisament sobre el gravat, i després parlem una miqueta amb tu, Antònia, si et sembla bé. Molt bé, i perdoneu, No, perdonadíssima, no et preocupis. Perquè si algú m'interessava, els hi he dit a la meva filla, inclús, i a l'altra que no ha pogut. O sigui, jo hi tenia molt d'interès, però la tecnologia a vegades és capritxosa. Doncs, Rosa, torna'ns a explicar una miqueta el que estaves explicant del gravat que ha guanyat l'Antònia. Sí, no, res, doncs això, que era part d'una sèrie, és part d'una sèrie de treballs que vaig fer fa uns 2 anys i mig per una exposició que vaig fer amb aquesta amiga que vam presentar a l'Aliança Francesa a Puebla. I és una exposició molt maca que parla sobre la identitat. La meva amiga és de Puebla, és poblana, i jo soc mexicana d'origen català, tota la seva família és de Puebla, i va ser molt interessant com teníem tantes coincidències. Les seves àvies també cosien, eren modistes, tenia un avi que era sastre. Llavors, a través dels fils, diguéssim, i la roba, les teles, vam trobar una connexió molt interessant per poder parlar dels nostres orígens i de la família. I, òbviament, per mi la memòria és molt important, i l'exili i com se dirà, aquesta adaptació que van tenir els meus avis d'arribar a Mèxic, i com això és una cosa que està sempre tan present amb nosaltres i amb la meva obra. I doncs aquests alcatrasses són, jo li havia comentat a la Tona l'altre dia que vam parlar una miqueta, són els que tenia el meu avi. El meu avi va morir quan jo era molt petita, tenia 3 anys i mig, però jo tinc molt present aquell jardí perquè jo jugava molt allà, i la iaia sempre tenia alcatrasses, i ara jo visc en una caseta a Puebla que també té alcatrasses. Llavors jo sempre tracto de tenir plantes i flors com un homenatge també a la meva mare i als meus avis, que són molt importants per qui soc jo ara, no? Doncs moltes gràcies per l'explicació, Rosa. La Rosa Borràs, com ja ella havia dit, és nascuda a Ciutat de Mèxic l'any 63, però és descendent d'exiliats
és artista, dissenyadora gràfica, amb una gran trajectòria i també s'ha significat molt per la seva obra, diguem-ne, implicada, activista, no? De lluita, sobretot contra la violència de gènere i altres temes relacionats amb el feminisme, no? I amb la igualtat entre homes i dones. Ens pots explicar en què estàs treballant darrerament, Rosa? Sí, bueno, això que has mencionat és molt important i jo he fet treballs col·lectius, diguéssim, m'agrada molt treballar en col·lectivitat. Llavors, nosaltres vam portar a Puebla, un parell d'amics i jo, la rèplica de Bordando por la Paz i la vam fer a Puebla, que és un projecte on sobre mocadors estem brodant casos de persones assassinades i desaparegudes a Mèxic i concretament a Puebla. I últimament havíem estat brodant casos de feminicidios, de dones assassinades per ser dones a l'estat de Puebla i també de persones desaparegudes a l'estat de Puebla, víctimes de desaparició forçada. I això ho hem estat treballant una mica amb les famílies d'aquestes persones. Això és en el plan col·lectiu i per part de la meva obra he seguit fent alguns brodats que són de protesta, que jo considero que és important fer-los visible. És una obra que la intenció és fer visible les violències quotidianes en les que vivim i no fer-les, no naturalitzar-les, no fer-les, no acostumar-nos i deixar-les passar, sinó que quedi un document que sigui un testimoni del que ha passat i és una protesta pacífica i no puc deixar de fer-ho. Però per l'altre costat també tinc obra personal que parla sobre això, sobre la identitat i qui soc jo, i he estat fent unes nines de drap que són autorretratos, però també he estat fent unes nines de drap com per vendre i per compartir, perquè la meva obra m'agrada que sigui accessible a tot el món, a tot arreu, a totes les persones, perquè crec que és molt important poder viure amb art i llavors a mi no m'agrada això de que les peces d'art siguin caríssimes i que estiguin en col·leccions. A mi m'agrada que la gent pugui tenir el que jo faig, peces originals, i és part també d'un acte de resistència, jo penso, no? Contra el sistema mercantilista i penso que el que jo us deia abans, que la solidaritat és molt important i l'empatia, no? Llavors, a través de les meves peces tracto de crear empatia, consciència del que està passant, visibilitzar les víctimes, donar-los acompanyament i també fer a la gent sentir una mica d'alegria i de que val la pena viure, no? Perquè sí hi ha coses que valen la pena. Llavors, això és el que tracto de fer i últimament he estat dedicada a fer peces que tenen que veure sobre la identitat tant en gravat com en brodat. He estat brodant molt. Jo pintava moltíssim abans, el que més feia era pintura, però trobo que la gràfica és el meu origen també, és el primer que jo vaig començar a fer seriament. Llavors és el que he estat fent ara i quan vulgueu us puc compartir, podem fer una presentació amb fotografies, via Zoom també, o jo amb molt de gust puc compartir amb vosaltres el que jo estic fent. Doncs la veritat és que ens ho anotem perquè estaria bé dedicar un programa a l'obra de la Rosa Borràs com a catalana mexicana, com a filla de l'exili republicà i de la que ens sentim orgullosos com a comunitat catalana a Mèxic, perquè aquesta capacitat que jo sempre me sorprèn molt de la gent que sabeu fer coses amb les mans. No? Jo soc molt teòric i escric i parlo, però no sé fer coses amb les mans. I la Rosa sap expressar una acció política contundent, no? I molt significativa de lluita contra aquesta xacra que estem patint a Mèxic del feminicidi, de les desaparicions forçades, i ho sap fer també a través d'un treball que es pot fer amb les mans i es pot apreciar amb la vista i amb el tacte, no? Com ara aquí té l'Antònia el seu brodat, no? Que ha guanyat el sorteig. Llavors jo crec que sí, Rosa, que un dia hauríem de dedicar-lo a la teva obra i si vols un dia en parlem i ho fem amb més diguem, de calma, no? També m'agradaria... Sí, sembla bé? Em sembla molt bé, jo estic disposada i compartir també amb la comunitat de l'Orfeó crec que estaria molt bé perquè a més hi ha gent de moltes generacions, no? Llavors jo crec que seguir integrant és molt important. Així és que quan vulgueu. Doncs m'agradaria també, Rosa, després potser acabem de tancar amb tu, però m'agradaria parlar també amb l'Antònia. Te pots posar el micro, Antònia? Desmutejar? A veure...
A veure, has de... Ara. Molt bé, Ara. Antònia. Molt bé. Doncs l'Antònia, doncs estem molt contents també de que hagi guanyat l'Antònia, perquè és una sòcia de l'Orfeó de moltíssims anys, és historiadora, suposo que jubilada, o no ho sé, ara que ens ho expliqui ella, però m'agradaria una mica que ens expliqui també l'Antònia una mica doncs per què va participar al sorteig i què li sembla aquesta iniciativa, no? Bueno, suposo que bé, perquè ha guanyat, no? Pues sí. Bueno, primer que tot, jo penso que el que hem d'agrair molt a la Rosa, esclar que no sé què és el que ha dit el Rafa Vidal, perquè tot això de no connectar-me he perdut. Jo em penso que aquest gest de la Rosa d'oferir aquesta obra que per ella significa tant, amb tot aquest record que jo no sabia, però quan vaig tenir el gravat teixit o cosit, li vaig telefonar de seguida i me va explicar tot el que ens ha explicat, el que significava per ella. Jo trobo que realment és un gest molt, molt maco de la Rosa d'haver-lo donat perquè es rifés i es tingués diners per ajudar amb algun soci de l'Orfeó. Llavors vull començar per això, perquè és un gest de la Rosa que no em va sorprendre, perquè conec la família de la Rosa des de que va néixer, perquè els seus pares eren companys de tota la vida de l'Orfeó, meus i dels meus germans, i després perquè és nora de la meva millor amiga, germana, la Marta Ros, que també són aquest tipus de família. Llavors, per mi ha sigut com una cosa caiguda del cel, o potser que me la mereixia guanyar-me. Perquè, vull dir, eren 100 números, sé que se'n van vendre quasi 60 o 65, no? 65, sí. Mira, 65. I m'ha cridat l'atenció que just em va tocar el 36, que és l'any del meu naixement. O sigui, vaig posar tot, inclús vaig posar la data del meu naixement, la data del naixement del meu marit, que és mort, la de l'arribada a Mèxic, i bueno, l'única que no vaig posar perquè eren dels meus fills, que eren 3 i eren masses, i vaig voler comprar-ne 5. Potser hagués pogut posar la de la Marta, que és un any després que jo, i potser m'hagués tocat també, no ho sé. Llavors, en quant a la carrera de la Rosa, jo també l'he seguit. Me'n recordo d'una exposició molt important que va fer al Museu d'Antropologia, oi, Rosa? Molt, molt, i que vaig anar amb la Marta, vaja, quan la Marta estava totalment bé, encara hi havia el Llorenç. Em penso que encara hi havia el Llorenç, el marit de la Marta, i per tant de l'Albert, el pare de l'Albert Oliart. I, per tant, sí he sapigut de la seva trajectòria, de la seva lluita contra la violència contra les dones, tot ahir també ajudar a les classes menesteroses. Tot aquest perfil de la Rosa, que efectivament li ve de família també, perquè haver conegut els pares de la Rosa, comprens la Rosa també. Llavors, per mi és realment una sort tenir, ja li vaig dir que el posaria a Cuernavaca perquè trobo que els colors van amb Cuernavaca i ho posaré al meu llit, a la meva capçalera, o sigui, perquè el gravat en si i després tot com ha anat cosint l'entorn de les fulles i dels alcatrasses, és un treball tan ben fet i tan fi que sí, és una obra artesanal i com que jo també, com tu dius, també soc d'escriure només i amb les mans soc pèssima, m'impressiona molt que es puguin fer coses així. Doncs Antònia, com bé ha explicat, és filla i neta d'exiliats, ha estat professora molt destacada d'Història i de Teoria de la Història a la Facultat de Filosofia i Lletres de la UNAM. M'agradaria que expliquessis una mica la teva experiència també, doncs ara que aquest any s'han complert 80 anys, per exemple, de l'afusellament de Lluís Companys
I jo sé que la teva família, la seva procedència és d'Esquerra Republicana de Catalunya, també, no? O no? Sí, bueno, el meu oncle, el Carles Pissunyer, era d'Esquerra Republicana i va ser alcalde de Barcelona i ministre de la Generalitat. Sí, van ser polítics i ens vam tenir que exiliar tots. Quan vam sortir de França, en el barco érem 17 pissunyers, inclòs el meu germà petit, que tenia un mes i mig, que havia nascut a Perpinyà, l'Albert, que va morir fa un any. Llavors, la nostra experiència va ser arribar a Mèxic i adaptar-nos a Mèxic i, sobretot, els meus pares ajudant-nos a estimar Mèxic, realment a integrar-nos a Mèxic. I parlo tant aquest sentiment que té la Rosa, que és catalana mexicana o mexicana catalana, també el tenen els meus fills i jo mateixa, perquè no vaig tenir mai uns pares que em diguessin que tot el d'aquí era dolent i que només estiguessin pregant per tornar, sinó que a partir del 45, quan van veure la guerra perduda, la Segona Guerra Mundial, com la majoria dels exiliats van pensar, bueno, ens quedem aquí, si ens hem de quedar aquí, ens hem d'adaptar. No pot ser viure en aquell món quan la realitat és la d'aquesta. Llavors, ens vam mexicanitzar fins a cert punt, perquè vaig anar a una escola francesa, però allí el que més va ser la UNAM. Jo, a l'haver estudiat a la UNAM i a ser mestra de la UNAM, que segueixo, no dono classe, però segueixo sent assessora de tesi de doctorat. Estic en actiu. Molt bé. Estic en actiu. I llavors dic, realment per mi el conèixer Mèxic com era va ser la UNAM. I aquesta és la meva trajectòria. I dins de tot això, dins de tot aquest cercle, la família Ros, la família Marta va ser la meva segona família. Allà on anava una, anava l'altra i ens vestíem igual. I érem això, germanes, dormíem al mateix llit sense ser homosexuals i érem nenes felices. I després també a l'Orfeó vaig conèixer els pares de la Rosa, el Benet i la Lolita. O sigui que sí, una relació molt maca que ha desembocat en que jo tindré això en el meu quarto. La veritat és que és molt emocionant. En quin vaixell vas arribar tu, Antònia? No, vam arribar primer a Nova York, vam sortir de França nosaltres, de Le Havre. Ja que dic el meu avi, l'August Pissunyer, que era molt reconegut des del punt de vista de físic, va ser un dels 12 convidats per el Colegio de México com els intel·lectuals més destacats de la República Espanyola. Llavors el meu avi venia al Colegio de México i per tant li van enviar el bitllet amb ell i llavors ens va... En fi, la cosa és que vàrem poder sortir amb un barco des de França, no amb aquests barcos dels exiliats, sinó i vam anar a Nova York, de Nova York vam anar a Cuba i de Cuba vam venir amb el Siboney a Veracruz i vam arribar a Veracruz el 13 de juny, el dia que jo vaig complir 3 anys. O sigui que vaig 13 de juny del 39. Com? 13 de juny de l'any 39. 13 de juny del 39. Sí, el dia de Sant Antoni. Per això jo no tinc cap record de la guerra. Jo era una bebè que me van enviar al mas dels meus avis a Roses, a prop de Roses, a l'Empordà, i d'allí em van recollir, em van portar a la frontera fins a Perpinyà, on va néixer el meu germà petit. Això és la meva vida. Doncs, Rosa, què tens a dir? Perquè ha fet molts esments a la teva família, a la de l'Albert, que és el teu company, veritat? També descendent de l'exili. Sí, bueno, a mi em sembla molt, molt emocionant tot el que ens ha explicat la Tona, tot el que ha narrat, i aquesta relació entre les famílies és una cosa que ens teixeix, no sé, és que
Ara ja no parlo tan català com abans, llavors em costa una mica de dir-ho, però No, parleu català perfecte les dues, eh? Les dues mexicanes parleu català millor que nosaltres, que els catalans de naixement. pues mira, no ho sé, però nos entreteje, no? És una història comú que ens fa sentir a prop a través de les generacions, no? I bueno, jo sí també tinc molts records del meu pare, sobretot el meu pare explicant-me les coses de l'Orfeó, del grup excursionista, bueno, que ell era molt amic del Bet Pissunyer, i des de luego de la Marta, la meva sogra, eren parella de ball, dels ballets. Llavors és una història que ens va construint, no? a nosaltres com fills i com nets de totes aquestes persones que van sortir, que van arribar petites o jovenetes a Mèxic. No? És molt, molt bonic i molt conmovedor. No? A mi me conmueve molt perquè pues és tenir, el que jo deia abans, no? Tenir present aquesta història, d'on venim, de quins són els orígens i quin és el context en el que van tenir que sortir de la seva terra, no? Llavors, bueno, em sembla molt, molt bonic i jo també estic molt emocionada i molt contenta de poder compartir. I, bueno, per mi la família Oliart Ros és com la Marta i el Llorenç eren com uns pares també, per mi, no? Van ser unes persones que, bueno, jo vaig estimar moltíssim i estimo molt el seu record. La Marta encara viu, esclar, i bueno, extraordinàries persones. Llavors, bueno, jo estaré sempre molt agraïdes amb ells, perquè també van ajudar molt a la meva família, als meus pares, i doncs, bueno, no sé què més puc dir, perquè la Tona ja ho ha dit tot. Jo crec que una cosa molt important que ha dit la Tona és que els catalans que van arribar, els fills dels catalans, els catalans que hem arribat, ens estimem molt Mèxic i treballem també per tirar endavant aquest país, no? I jo crec que tant la Rosa Borràs amb la seva obra artística, molt implicada políticament, com l'Antònia, sent professora de la màxima casa d'estudis, no? del país, doncs demostren aquesta integració total, pràcticament el que diu l'Antònia, no? Que som mexicans, sou mexicanes i sou catalanes, no? I això, aquest mestissatge, la veritat és que ha aportat moltes coses a Mèxic i també doncs, als catalans, no? No sé si el Rafa vol afegir alguna cosa perquè l'Antònia no l'ha pogut sentir abans. No, doncs mira, jo, gràcies, Antònia, per haver comprat i haver cooperat i felicitats per rebre aquesta obra de la Rosa, que la Rosa la conec des de que els pares seus anaven de nuvis. O sigui, tira, I bueno, som família, al final som família. No ens veiem tots els dies, però som família. I bueno, estic molt agraït amb tots perquè doncs, ha estat aquest motiu d'ajudar gent que amb la pandèmia ha patit problemes econòmics i que se'ls hi pot ajudar una mica, no? Perquè doncs, no en tenien ni per menjar. Llavors, és una feina prou digna. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies també al Robert, perquè es va dedicar a vendre. Jo el vaig encaminar, li vaig dir, tu t'encarregues, i es va tornar boig amb els números, però bueno, s'ha lograt i si fes falta ho tornaríem a fer. Moltes gràcies, Rosa, moltes gràcies, Antònia, moltes gràcies, Robert. Doncs aquesta cerimònia estava previst de fer-la breu. No sé si pots tornar a ensenyar, Antònia, el gravat i si voleu ens anem acomiadant. La veritat és que aquí està el gravat. Mireu una mica més amunt. El gravat i aquí estan totes les puntades, que no sé com es diu en català, amb el mateix color i en morat i en verd. O sigui, és un treball molt, molt ben fet, molt maco, molt fi. Tona, puja-la una miqueta més, Tona. Així és el millor. I si voleu us puc també compartir una miqueta una foto del gravat. Ara us la poso. Gràcies, Tona. T'hem de permetre, a veure si te... Sí, em teniu que donar permís, sí. Share screen. Aquí ja tinc, ja puc. Vale. Us vaig ensenyar una foto
Una foto que tens més bona, de qualitat, no? Pues és la mateixa que us vaig enviar, que està en el cartell, però potser es podrà veure una mica més gran. Ja la veieu? Sí. Ok, doncs la faré una mica més gran per explicar el que deia la Tona de les puntades. Aquí, tot al voltant està brodat. Sí. I aquí també. Els colors en aquesta foto són una mica més apagats que els colors reals. Això és un rosa fuchsia, que és un rosa mexicano, no? Molt mexicano, sí. I això és un morat, diversos tonos, un lila i un morat, i això és un verd, i el rosa mexicano. I aquí està el gravat, podeu veure una mica la textura, i aquí està aquestes puntadetes també per acabar-ho, i trobo que els gravats impresos sobre tela i muntats així amb l'aro, els hi dona molta textura i una calidesa tàctil també, com deies tu, Robert, i doncs, bueno, aquesta és la peça que m'adona molt de gust que s'hagi guanyat la Tona. Queda tot entre família i sí, com deia el Rafa, no? Som família. I doncs res, només això, ja la trec, però us podeu donar idea, a veure si la puc fer una miqueta més gran, fins allà. Aquesta puntada, si voleu... El detall, clar. Es diu cadeneta, en català no sé com es diu, però en castellà es diu cadeneta, i això es diu punto atrás. També, si voleu, un dia us dono un taller de bordado perquè pugueu aprendre a brodar. I, bueno... La veritat és que és una de les... En general, tot el que ha passat amb la pandèmia és molt dolent, no? Però una de les coses bones és poder fer actes com aquest, no? No ens hem hagut de desplaçar a Puebla, tot i que jo he estat a casa de la Rosa i m'agradaria tornar-hi quan... Aquí ens està ensenyant aquí. Se'n diu lliri blanc. Es diu lliri blanc. La flor, exactament. Sí, exacte. Jo he estat a casa de la Rosa i he pogut veure la seva obra en directe i m'agradaria tornar-hi, allà a Puebla. Però de totes maneres és també la màgia aquesta de la tecnologia, que ens complica les coses també, però ens permet fer actes com aquest. En aquest sentit vull agrair molt al Vicenç Giral, que està connectat amb la part tècnica i que ens està permetent també gravar aquest programa per YouTube perquè després el podem compartir per xarxes i tots els socis i sòcies de l'Orfeó i altres catalans que viuen a Mèxic o a Catalunya puguin veure aquest breu programa d'entrega d'aquest premi en el que l'Orfeó ha volgut posar un granet de sorra per ajudar aquestes persones que es van dirigir a l'Orfeó per les conseqüències de la pandèmia, que estan sent molt greus també a nivell econòmic, i que nosaltres, dintre del que cap, volem ajudar també als catalans que viuen a Mèxic. Som una comunitat molt gran, de 15.000 catalans, i és veritat que l'Orfeó no donem per a tant, però almenys la gent que sempre ha sigut propera a l'Orfeó, sobretot aquesta part que descendeix de l'exili republicà, de la que ens sentim orgullosos, sempre tindrem la mà estesa per tota aquesta població que tenim aquí a Mèxic i que són efectivament família, com ha dit el president. I agrair també a tots els socis que van participar en el sorteig i que han pogut posar el seu gra de sorra per ajudar a aquestes persones. Evidentment no són molts diners, però han servit per treure de l'apuro en un moment donat i ja el president ha fet les gestions corresponents, també amb l'ajut, en aquest cas, de l'ambaixada espanyola també per poder ajudar aquestes persones. I bé, res més, no? No sé si voleu afegir alguna cosa més abans d'acabar, si no podem donar... Antònia, volies dir alguna cosa? No, per mi, ja el que he dit havia de dir, penso que ha estat molt bé que la Rosa ensenyés exactament amb molt més de detall el que implica de treball, el gravat i els diferents colors, les diferents puntades, que fa... Jo el posaré així, Rosa, el penjaré així, oi? Sí. Així es va. Ens pots ensenyar el revés? Així és com està acabat. Sí. I doncs, el pots penjar tal qual. Sí, el puc penjar tal qual. Com si fos un quadre, no? Com un quadre, diguem. Sí, és que és molt original. Jo el que els deia a les meves filles, és molt, molt original. O sigui que molt... Doncs gràcies. I gràcies. I doncs, no sé, digues. Sí, Rosa, quan l'Albert vagi a veure la Marta, que li doni un petó de part meva. Esclar que sí, sempre, Tona. I doncs també gràcies a la Marcela
I gràcies També, a clar. tots. Gràcies a tots vosaltres. Jo no conec el Vicenç, però bueno, molt de gust. Veig també que l'Anna està connectada. Anna, molts petons. També molts petons a la Tessa quan li parleu o li escriviu. I doncs, bueno, molts records a tots i gràcies. Molts petons, igualment. Gràcies, Anna. I doncs, bueno, molts records a tots i a totes les persones que s'han connectat. Gràcies. I doncs, Sí, dir-vos que al YouTube ens està veient gent també i ens veurà més gent i bueno, agrair-vos molt que acabeu de tenir un molt bon cap de setmana i que puguem tenir més moments de retrobada de la comunitat catalana i que properament puguin ser presencials, no? Jo crec que no sé, que aquest tipus d'activitats ens reforcen com a comunitat i també reflexen doncs, que estem fent moltes coses per als catalans i per als mexicans, perquè d'això es tracta, no? D'ajudar a tothom. Nosaltres no excloem a ningú i bueno, amb això ja donaríem cloent. Moltes gràcies, Rafael, Antònia, Rosa, totes les persones que s'han connectat, la Marcela i el Vicenç que ens han ajudat amb tota la part tècnica i doncs fins la propera. Que tingueu molt bon dia. Adéu. Adéu. Gràcies, adéu. Adéu, Rafa. Un gust. adéu. Que vagi